Al 1906, conduir era tot una aventura. Els cotxes circulaven per camins de carro que s'havien anat abandonant per l'aparició del ferrocarril. El RAC neix per fomentar, protegir i defensar l'ús de l'automòbil. El 1907 obre els primers dipositaris per ajudar els seus associats i oferir-los, per exemple, el subministrament de gasolina. El club va començar la tasca sistemàtica de recollida de queixes i denúncies dels socis sobre el mal estat de les carreteres i va treballar intensament per millorar-les. Des dels seus inicis, el RAC va demostrar la seva vocació esportiva, ja que va organitzar la Copa Catalunya i més tard, el 1916, la Volta a Catalunya, predecessora de l'actual Rally RAC. En els anys 20, l'ús de l'automòbil creix. El RAC i els seus socis dediquen tots els esforços a la millora de la senyalització vial i fins i tot editen el primer mapa de carreteres de Catalunya. Després del llarg període de guerra i postguerra, en els anys 50, el RAC presta assistència als seus socis amb una mototaller. Són anys d'expansió de l'automòbil i el club defensa les normes de circulació, promou guies de trànsit, impulsa la tasca pedagògica a les escoles i l'any 1957 crea les primeres autoescoles. L'activitat esportiva del RAC mai no es va aturar. El club va continuar organitzant proves esportives de gran nivell, el Rally Catalunya, i a finals dels anys 60 recupera l'organització del Gran Premi de Fórmula 1. El 1975 se celebra l'última carrera de Fórmula 1 a Montjuïc. El RAC assumeix el repte de construir un gran espai esportiu que es farà realitat el 1991. El Circuit de Catalunya, un referent mundial en l'organització de proves de motor. El mateix any s'aconsegueix situar el Rally Catalunya en el Mundial de Ral·lis. Cent anys després de la seva fundació, el RAC ha evolucionat amb la societat i continua fidel als seus principis. El més important són les persones. Avui, més d'1 milió de socis confien en el RAC. Per atendre'ls cada dia millor, el RAC compta amb més de 1.700 professionals, 230 punts de venda, gestiona cada any més de 3 milions de trucades i disposa de la web més actualitzada. Per tal d'oferir l'assistència més completa, mobilitza dia i nit una flota de 2.900 vehicles i helicòpters medicalitzats que arriben tan lluny com calgui. I a final del 2006 inaugurarà l'ampliació de la seva seu central per oferir més serveis als socis. Pertany al club significa, per milers de famílies, viure tranquils. Un gran equip de professionals respon sempre per oferir-los la millor assistència. Assistència mecànica i sanitària urgent i personal 24 hores i 365 dies a qualsevol lloc del món. El RAC protegeix els seus socis i també les seves parelles i fills, independentment del mitjà de transport que facin servir. Està sempre al seu costat per atendre qualsevol emergència a la llar, resoldre els seus dubtes legals, solucionar els problemes informàtics de la família i ajudar-los en la cura de persones grans o en situació de dependència. El RAC assessora els seus socis per trobar les assegurances d'automòbil, de la llar i de salut que s'adaptin millor a les seves necessitats. També organitza viatges a qualsevol destinació amb la tranquil·litat del servei telefònic de l'agència de viatges 24 hores. El RAC els ajuda a treure's el carnet, a prevenir situacions de risc amb els cursos de conducció segura i a viure l'experiència de conduir un Fórmula. A més, protegeix els més petits amb el carnet RAC Júnior, amb què gaudeixen d'activitats pensades només per a ells. El RAC ofereix als seus socis grans descomptes i avantatges amb la targeta gratuïta RAC Master. Els ajuda a canviar de cotxe. I a través de la revista del club i de la web, els informa de tots els serveis que es renoven dia a dia. La Fundació RAC té com a objectiu promoure la mobilitat sostenible per tal d'influir positivament en l'actitud dels automobilistes, protegir-ne els interessos i millorar la qualitat de vida dels ciutadans. La Fundació investiga a nivell internacional per millorar la seguretat vial, la mobilitat i la protecció del medi ambient. Afany de superació, treball en equip i caràcter competitiu han permès al RAC afrontar qualsevol repte al llarg de la seva història.
Des dels seus inicis, ha donat suport a l'automobilisme i a les joves promeses i és la primera entitat que organitza 3 proves puntuables per al Campionat del Món. El Gran Premi de Fórmula 1, el Rally RAC Catalunya Costa Daurada i el Gran Premi de Motociclisme. Hem recorregut un llarg camí i junts encara en tenim molt per recórrer. Volem continuar apassionant-nos, investigant i, sobretot, ajudar a fer més fàcil i més tranquil·la la vida de més d'1 milió de persones. RAC, 100 anys de confiança.